Fabriano no és només una parada en el mapa de les marques, és un dels centres creatius més antics d'Europa. Coneguda mundialment com la ciutat del paper des del segle XIII, aquí es va revolucionar l'escriptura gràcies a la invenció de la marca d'aigua i l'ús de la cua animal per fer el paper més resistent. Però Fabriano és molt més que indústria. És un teixit de carrerons medievals on la pedra parla d'un passat de poder, gremis i un refinament artístic que ens sorprèn a cada cantonada. Una ciutat que ha sabut mantenir la seva essència de burg medieval mentre bategava amb la innovació dels seus artesans. Arribem al centre neuràlgic, la Piazza del Comune. Aquest espai, de forma allargada i flanquejat per edificis de poder, està presidit per la Fontana Sturinalto. Construïda en 1285 per Giacomo di Grondolo, la seva estructura de 3 vas de pedra ens recorda inevitablement a la Fontana Maggiore de Perusa. És un monument a l'enginyeria civil medieval que portava aigua a la ciutat i servia com a símbol de l'autonomia i la riquesa de Fabriano en la seva època daurada. Ens desviem uns passos per entrar a l'Oratorio de la Carità, una joia que sovint passa desapercebuda. L'interior és un desplegament visual aclaparador. Les parets estan decorades amb un cicle de 16 frescos realitzats pel pintor manierista Filippo Bellini a finals del segle XVI. Les pintures narren les obres de misericòrdia, tant espirituals com corporals, amb un estil dinàmic i ple de figures expressives que semblen sortir dels murs. És un espai íntim on la devoció religiosa es troba amb l'esplendor del barroc incipient. Tornem a passar per la font, admirant ara de prop les seves talles desgastades pel temps
i pugem cap a la part alta per visitar la catedral basílica de Sant Venancio. Tot i que la litúrgia ens obliga a una mirada ràpida, no podem ignorar l'absis gòtic i les capelles decorades amb frescos de l'escola de Fabriano. És un lloc on la silenci de la missa realça la verticalitat del temple, dedicat al patró de la ciutat. Finalment, ens endinsem en el plat fort del nostre viatge, la Pinacoteca Cívica, situada a l'antic Hospital de Santa Maria del Buongesù. Aquí la col·lecció és un viatge a l'ànima de l'art italià. Podem admirar les obres de Gentile de Fabriano, el gran mestre del gòtic internacional, la delicadesa del qual va marcar un abans i un després en l'ús de l'or i el detall ornamental. També trobem les poderoses escultures de fusta de Maestro dei Magi, que conserven una policronia que ens connecta directament amb el sentiment medieval. No falten les obres d'artistes com Allegretto Nusi, qui va portar la influència de Giotto a aquestes terres, creant tríptics d'una elegància divina. Les sales es succeeixen mostrant-nos des de retaules del segle XIV fins a teles de l'escola caravagista. És aquí, entre aquests vestidors i fustes pintades, on Fabriano en revela la seva veritable grandesa, la de ser un far de cultura que mai s'ha apagat.
Fabriano ens ha demostrat que la bellesa es troba sovint en els detalls, en el brugit de l'aigua d'una font medieval, en el silenci d'una catedral o en la mirada eterna d'una maredeu pintada sobre fusta. Ha estat un viatge visual que ens recorda per què Itàlia és un museu a l'aire lliure que mai deixa de sorprendre'ns. Si us ha agradat descobrir aquests tresors amb mi, no oblideu subscriure-us al canal i activar la campaneta per no perdre-us les properes rutes. Però, sobretot, m'agradaria molt llegir-vos. Què us ha semblat la Pinacoteca? Hi ha alguna pintura de les que hem vist que us hagi impactat especialment? Coneixíeu l'Oratorio de la Caritat o us ha sorprès tant com a mi? Deixeu-me els vostres pensaments als comentaris. La vostra interacció és el que fa que aquest canal segueixi creixent. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquesta passejada per l'art de Fabriano i ens veiem en el proper destí.